El Club Handbol La Garriga ha anunciat avui que no tindrà equip femení aquesta temporada 2020-2021. Tot i que a principis de maig el club anunciaria el fitxatge de Fran Piedecausa per la banqueta garriguenca, la marxa al setembre de la portera de l'equip ha propiciat un seguit de moviments que han culminat amb l'adeu d'una sèrie de jugadores que a la postre ha acabat amb la desaparició de l'equip. Piedecausa marxaria ara fa unes setmanes després de la renúncia de la portera i tot i que el club ha intentat incorporar una nova jugadora que ocupés aquesta posició, s'ha vist incapaç de trobar ningú a aquestes alçades de temporada. Tot un gerro d'aigua freda pel Club Handbol La Garriga, que perd el seu projecte femení després de recuperar-lo l'any 2016 amb un equip de jugadores provinents del balonmano Granollers. Des de l'entitat garriguenca, però, apunten a que això no ha de suposar el final del projecte femení del club i que només es tracta d'una pausa obligada per la situació. La intenció és tornar a la propera temporada amb un equip renovat i amb l'objectiu de consolidar el sènior femení del Club Handbol La Garriga.